On? Està bé amb la calla. Que gran. Laat over moet haar in lopen. Bueno, ens anem cap a Nosy, però no anem amb aquest, no. Anem amb aquest altre, que està una mica millor. Bueno, ja hem arribat a Nosy, no hem pogut fer més vídeos abans perquè vam arribar de nit. I bueno, això és un caos, és molt maco, però de bon matí estressats buscant com podíem anar per nedar amb el tauró ballena. Al final sembla que ho hem aconseguit, a veure si surt bé. Impressionant, Ve cap aquí, mira. Mira com salten els peixos que s'escapen.